Sí, yo tengo esa cámara muy chula. Això te diré que ho expliques tu. Vale? Així anem a dividir un poc. Vale. Jo no parlo. Com que no parlo? Jo parlo. Bueno, primer vos presento tot i... Més? Bueno, pues primer que tot, gràcies per haver vingut a esta roda de premsa, que és una roda de premsa important, sobretot per l'acte al que anem a presentar i a l'acte que va celebrar-se així a Borriana, que és un teatre solidari a benefici de l'Associació de Síndrome de Down de Castelló, i si ahir presentàvem el Festival del Pilar del Centre Aragonès de Borriana, avui és el torn del grup de teatre Medina Ladra, que avui representat amb Santiago Ríos i també de Lluïsa Piquer, que també la tenim així al nostre costat, i com no, representants de l'Associació Síndrome de Down de Castelló, amb el seu vicepresident, Vicent Montfort i Gustavo Sales. Serà els propers dies, divendres 23 i diumenge 25, tindrem este teatre solidari, ja ho hem dit, al càrrec i a benefici de l'Associació de Síndrome de Down de Castelló. En concret es representarà Antologia de Federico García Lorca pel grup de teatre de Borriana Medina Ladra, dirigit per Santiago Ríos, i a la que també farà la col·laboració l'estudi de dansa Lluïsa Piquer, i ara ens explicarà més detingudament Santiago què és el que se podrà veure també al teatre Pallam. I han dit que les representacions seran el divendres 23 a les 10:30 i el diumenge 25 a les 6. Serà en el Teatre Pallà, i la veritat és que esperem que aquest Teatre Pallà, aquestes quasi 800 butaques, s'ompliguen de recolzament a aquesta associació, i com no, que disfruten també d'un espectacle que fet per gent de Borriana i que sobretot està sempre recolzant a aquesta associació de Síndrome de Down per damunt de tot. Primer que tot, li donaré la paraula a Santiago Ríos perquè ens expliqui realment què és el que la gent podrà anar a veure en el Teatre Pallà. Bueno, moltes gràcies per la vostra assistència. Sobretot, fundamentalment, el que volem és, diríem, recolzar principalment aquesta funció que està fent l'Associació Síndrome de Down, aquesta labor callada, a vegades no reconeguda, i que, bueno, jo crec que tenim que donar la importància perquè la gent apoya i recolza sempre iniciatives d'aquest tipus. La idea era donar a conèixer el món de García Lorca a la joventut actual. És a dir, Federico García Lorca és un poeta i dramaturgo de principis del segle passat, molt poc conegut per la joventut. Entonces, el que hem volgut ha sigut agarrar, en aquest cas, l'estudi de dansa de Lluïsa Piquer, del que 30 xiquetes intervenen en els seus balls, sempre tots relacionats amb la cultura, diríem, andalusa, com volem traslladar, és a dir, si Federico García Lorca, en vez de néixer en el segle passat, haguera nascut en aquest segle, pues, escoltaria la música que estan escoltant aquestes xiquetes. I com representen ella, diríem, este món de Federico García Lorca. La poesia sí, és la poesia que ell va escriure. Aquesta poesia n'hi haurà 8 persones, de les quals 2 també perteneixen a este cos de ball, en el que, diríem, en el sentiment, però sempre, ja dic, sempre modernitzant una miqueta la forma d'expressió de García Lorca, no, o sea, perquè la gent s'olvida d'aquest aspecte tètric, oscur, negre, apagat, sense llum, sinó donar-li molta més vitalitat. Hem fet una antologia escollint la poesia més que pugui arribar més al poble en general, no? Que pugui arribar més a la persona que no sigui amant de la poesia, però que se trobi en un espectacle on el fonamental serà la llum, el color, la música, la joventut i tota la tecnologia moderna. Més o menys seria això, en què, clar, el que no podem és explicar-ho tot, perquè si no la gent arribarà i se trobarà, no, o sigui, hi ha una sèrie de sorpreses, però en fi, va tot sempre encaminat a aplanar molt més el... i aquest món
oscur i difícil que tenia García Lorca, però més actualitzat al segle XXI. Qui té molta part de culpa d'això també pues és Luisa, de la Luisa Piquer, que en el seu estudi de dansa pues ha creat unes coreografies molt, molt boniques, molt actuals, i que, bueno, que a la gent, inclús a les mateixes xiquetes quan ensaien, bueno, pues els aplega. I entonces jo crec que és molt important que este món de l'Orca pues aplegui també a tota aquesta joventut. I bueno, vaig a passar-li el micro a Luisa i que mos diga a veure si li ha tocat pelear molt en les xiquetes. Bon dia a tots. Bueno, jo estic encantada perquè, per sort, pues tinc una alumna, que és Anna Sales, que des de que tenia 4 anyets, ara ja fa de 20 anys, pues que ja balla amb mi. I bueno, pues jo d'ella puc dir moltíssimes coses. La xiqueta ho dona tot per la dansa, li encanta ballar, i crec que és molt important que molta gent veja el que poden aplegar a fer aquests xiquets, que al fi i al cap al final són com els altres, no? Després jo sóc una apassionada 100% de la feina que tinc, ho estic fent amb moltíssima il·lusió, hem tingut molt poc de temps per treballar en tot això, en realitat han sigut 3 setmanes, però que, bueno, com a les xiquetes els encanta i es fica molt d'empenyo en tot això, pues, ho estem disfrutant moltíssim, i penso que, bueno, una fusió entre la dansa i la poesia pues, pot ser algo molt original i molt bonico, i, bueno, i que esperem que vos encanti a tots, que per això estem fent-ho. Ja Santiago ho ha explicat tot molt bé, jo sóc més de ballar que de parlar, ai, si no és que no tinc res més que dir, només que espero que disfruteu moltíssim com nosaltres ho estem disfrutant. Bueno, una cosa que no vos ha dit, la venda d'entrades, pues, gràcies a Déu, va prou bé. O sigui, ja tenim més d'un 30% de l'aforo venut del Teatre Paià a una setmana de l'estreno, el qual, bueno, pues, mos anima. Pareix que la gent està responent prou bé. I ara, sobretot, si per alguna cosa se fa aquest teatre i diguem aquest esdeveniment, pues és realment per a que sigui a caràcter benefici a l'associació Síndrome de Down, que siguin ells també un poc el treball que fan, estan des del 1996 així entre nosaltres, i un poc pues, que ens expliquen els seus objectius. En primer lloc, lògicament, és agrair aquesta idea tan, tan bonica que heu tingut així en Borriana, per a la setmana que ve per al Teatre Solidari. Lògicament, jo sóc representant de l'associació, però també sóc pare de, com Gustavo, d'una xiqueta amb síndrome de Down. Moltes vegades a nosaltres s'ha dit que fem una faena una miqueta fosca, una miqueta no coneguda, però la faena que fan les associacions de fora, els ajuntaments, persones independents que poden tindre relació amb el síndrome de Down, però que gràcies a aquesta feina molt més gratis, estem molt més agraïts a aquest tipus de col·laboracions perquè fan que tinguem ganes nosaltres també de treballar. L'Associació de Síndrome de Down, en junt la Fundació, que són dos entitats germanes, dona suport a més de 200 usuaris, a 300 usuaris en molts tipus de edats i en els seus programes. Lògicament, tot el que traurem la setmana que ve, que espero que sigui molt, i ja, quan més millor, se dedicarà pues, a distints programes psicoeducatius que representen una millora de la qualitat de vida del tipus de persones amb síndrome de Down, que, com s'ha dit antes, no són ni diferents al resto de les altres persones de la societat. És així el que volem comentar de lo que és l'associació. En l'associació hi ha 26 treballadors, la majoria de lo que és la financiació de la fundació i de l'associació ve de 3 partes, una que és les persones sòcies, que són els pares, una altra són les entitats públiques i altra són les entitats privades, les distintes empreses que també intentem col·locar els nostres xiquets, les nostres persones, els nostres fills dins de lo que és la qüestió laboral, que és l'últim fin i el primordial, és a dir, que se vagin tenint una vida normal i corrent
en la seva formació, primer educativa, després laboral i l'últim de tot seria la integració. I per això, tots aquests tipus d'events, de participacions, diguem, de la societat, ens serveixen per això, per aconseguir la major independència econòmica possible per poder ficar en marxa aquest tipus de finalitat que tenim, que és la inclusió total de les persones amb síndrome de Down. D'acord? Moltíssimes gràcies. Ja ho repetís i vull reiterar-me en aquest sentit. Gustavo, vols dir alguna coseta? No. Molt bé, moltes gràcies. Jo sí que volia dir alguna cosa. Jo sí que volia dir alguna cosa perquè, bueno, Luisa diu que han estat 3 setmanes. Han estat més. Però jo el que sí que tinc és que agrair a l'Ajuntament de Borriana. Això ha sigut una tarea molt llarga, diríem, perquè vostès saben de que, bueno, l'Ajuntament col·labora al 100% en tot el que és el que puguem representar-ho en el Teatre Ballat. Això són unes gestions que se van iniciar el 13 de març de l'any passat, perdó, d'aquest any 2015, l'anterior corporació, de la que el regidor de Cultura era Enrique Safont, actualment tenim a Vicente Granel, i bueno, ha sigut tot facilitat. O sigui, hi ha que dir que en ningú moment se mos ha ficat ninguna trava, tot al contrari, tot ha sigut bona voluntat, a tard d'arreglar-ho el millor possible, i bueno, pues, també hi ha que agrair a l'Ajuntament el que hagi fet aquest esforç. Jo, per últim, pues, destacar i recordar a la gent que serà el proper cap de setmana 23, divendres i diumenge 25, i com havia dit Santiago, si ja tenim un 30% cobert d'aquest teatre per allà, pues, intentem omplir-lo, i per a que la gent pugui omplir-lo, que sàpiga que podrà anar dilluns, dimarts i dimecres a l'estudi de dansa de Lluïsa Piquer de 5 a 8 i poder recollir aquestes entrades i realment que el teatre solidari pues realment puguem omplir el Pallars 2 dies i que vagi tota cap a l'Associació de Síndrome de Down i que realment siga el projecte i en el fi en el que s'ha creat aquest esdeveniment. Les entrades són numerades. Si n'hi ha alguna pregunta més. Vale, pues gràcies.